Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Bauhaus. Què tal? Benvinguts, benvingudes un dia més a l'entrevista d'aquesta casa de televisió de Girona, en un dia on tanquem la setmana, un divendres, una setmana ben repleta d'actualitat informativa, com sempre. S'han acabat les fires, però l'actualitat de Girona i de les seves comarques continua. Avui, com seria habitual, fer una entrevista esportiva, però tenim un altre tema que és d'avui per avui i creiem que és de molt d'interès per la vessant política que té, i és que en les últimes setmanes hem vist com la posició de Junts dintre del Congrés dels Diputats ha pres una gran rellevància perquè han retirat el suport que li donaven al govern de Pedro Sánchez, una decisió que és molt important perquè d'aquesta manera el govern de Pedro Sánchez perdrà la majoria en les coses que vulgui tirar endavant. I allà hi tenim la diputada Marta Madrenas, que és l'exalcaldessa d'aquí a Girona i que ens ho explicarà allò més bé des de la vessant també una mica gironina. Senyora Madrenas, bona nit, què tal? Molt bona nit i encantada de ser aquí amb vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos un dia més, ben tornada. Estic encantada. Us enyoro. En la vessant de política, Junts ha pres molt de protagonisme en els darrers dies per aquest anunci, avalat després per la militància, que retiraven el suport definitivament al govern de Pedro Sánchez. S'han donat una sèrie de circumstàncies que creuen des del seu partit que ja són totalment inadmissibles i circumstàncies que en molts casos tenen a veure amb la voluntat, diuen vostès, del govern espanyol. Però bé, expliqui'ns com ha anat tot plegat. Per què ara se li retira el suport al govern d'Espanya? Bé, de fet, segur que recordareu quan, de fet, van fer factible la investidura del president Pedro Sánchez, que nosaltres vam dir i repetir que no estàvem allà ni donàvem suport en el senyor Pedro Sánchez per falcar cap govern espanyol, ni el socialista ni cap, sinó que estàvem per millorar la vida dels catalans i de les catalanes, per una banda, i en segon lloc per resoldre d'una manera completament diferent a com s'havia intentat fins al moment, resoldre el conflicte polític que existeix entre Catalunya i Espanya, i de la voluntat dels catalans de voler ser un estat normal dins d'Europa. Llavors vam donar aquest suport, però es va fer tancant un pacte previ, que és l'acord de Brussel·les, que coneixereu, va costar moltíssim, van costar 3 mesos, si recordareu, des de les eleccions fins a la investidura, i es van arribar a una sèrie d'acords en què el principal segurament era, i la diferència amb els altres partits que també van donar suport, era que no era un acord d'estabilitat del govern espanyol, que era un acord per la investidura i que llavors hauríem d'anar arribant a diversos acords en els dos àmbits, tant en el d'alliberament nacional com en el de defensa dels interessos dels catalans i de les catalanes, i que aniríem arribant a diversos acords i que s'anirien complint. Això sota la supervisió d'una mediació internacional. Arribat el primer any, recordareu que vam plantejar en el president Sánchez una qüestió de confiança, que es sometés a la confiança del Congrés perquè no s'estaven complint els acords tal com s'havien signat, amb la bona fe de Junts per Catalunya, tot i les desconfiances de que sabem per tota la història que cap dels governs, cap dels dos, compleixen en Catalunya, però amb la voluntat d'actuar de forma lleial. I vam plantejar això, però recordareu que el mediador internacional ens va dir és poc temps, només ha passat un any, és cert que no s'han complert alguns d'aquests acords, però doneu una mica més de marge, deixeu treballar perquè segueixen dient els socialistes que compliran, que ho faran, perquè això sí, bones paraules les tenen totes, sempre ens han dit que complirien i acords, hem arribat a acords, no podem dir el contrari. Els heu signat? Sí, absolutament, tots signats. Estan tots els acords signats? Absolutament. Li sembla si repassem, i que no em falli la memòria, es va signar, entre moltes altres coses,
que s'entregarien les competències en immigració. Per exemple, està fet signat, això. Sí, però clar. no s'ha fet cap pas a... No s'ha aprovat encara en el Congrés espanyol el traspàs de la immigració per després nosaltres poder gestionar des de Catalunya, segons les nostres pròpies necessitats, què cal fer respecte a aquest repte demogràfic que tots identifiquem com un repte molt important. No? Llavors hi ha el tema del català a Europa. Sí, que el més calent és a l'aigüera. Aquest tema tampoc depèn únicament del govern. Sí, però no depèn només d'ell, però a vegades quan han volgut d'altres coses doncs han arribat a acords amb d'altres estats per fer possibles d'altres mesures. Recordem que els primers 6 mesos van tenir la presidència, el govern, el senyor Pedro Sánchez, i no van moure ni fitxa, o sigui, no van fer absolutament res quan ells en tenien la presidència, per exemple. No? El tema de l'amnistia? El tema de l'amnistia... S'ha aplicat, però no de manera 100% efectiva, perquè el president Puigdemont no ha pogut tornar. Ni el president Puigdemont és aquí, ni el conseller Comín, encara hi havia judicis, hem vist a Girona per al tema de les fotos del rei, etc. És a dir, tampoc, i per tant és la seva obligació. Potser anirem més ràpid si hi ha algun acord signat que s'hagi complert? Sí, per la presidència, perquè tinguessin la presidència del Parlament, en aquest cas, doncs sí que és cert que es va acordar que es podria parlar, que és un fet històric, és a dir, ara ho donem per fet, però sempre ens havien dit que era inconstitucional, no?, els catalans poder fer totes les intervencions en les comissions, que els compareixents que vinguessin, tothom en el Congrés doncs, pogués també parlar en català i amb les altres llengües oficials. Això va ser un acord històric i és veritat que ho podem fer. I vam demanar també que s'iniciessin, que es convoquessin i s'impulsessin les comissions d'investigació per l'Operació Catalunya i Pegasus, i aquestes estan molt lentament, però s'estan movent, però en canvi, per exemple, també hi havia que es desclassificarien els documents dels dramatiquíssims atemptats de Barcelona del 17 d'agost i n'hi ha documents que ja no estan classificats i que no ens els han permès veure encara. És a dir, és una voluntat de no voler complir amb Catalunya. N'hi ha que criden més l'atenció que d'altres, perquè sí que molts depenen d'acords polítics i de burocràcia, que al final és el que hi ha, però, per exemple, el tema de les balances fiscals, el govern espanyol disposa d'aquestes balances fiscals. òbviament, si tenen el control de tota la comptabilitat. Per què no les ensenyen? És la pregunta que ens fem. És a dir, està signat des de fa més d'un any i 2 mesos, és a dir, de 14 a 15 mesos, està signat en aquestes reunions que s'han fet mensualment. És cert, s'havien de fer aquestes reunions mensuals i s'han fet a Suïssa, per trobar fórmules d'acords, i es va acordar fa 15 mesos que es publicarien les balances fiscals, que sona molt rimbombant, però en definitiva és perquè tots els catalans coneguem amb certesa quins dels nostres impostos, tots els diners que paguem els catalans i que generem els catalans amb el nostre propi esforç i amb les nostres empreses i amb les nostres persones treballadores, quants diners van cap a Madrid i no tornen, i quants diners dels nostres van cap a Madrid i es reparteixen i enriqueixen a d'altres territoris i en canvi estan empobrint els nostres. Òbviament sí que teníem dades, per exemple, de l'execució dels pressupostos del 2024, que no l'han tancat encara, curiosament també. Quan no es fan les coses també te fan sospitar una mica. L'execució del pressupost del 2024, que només tenim dades, només ens han donat les dades del primer semestre, l'execució del pressupost cap a Catalunya és de la meitat del que s'havia d'haver executat. Però escolti, a Madrid és el doble. Com pot ser? És a dir, si no es pot executar, si hi ha dificultats burocràtiques o d'execució, per què permanentment, durant dècades, sempre Catalunya surt mal parada i en canvi d'altres territoris surten absolutament enfortits amb els nostres diners? Per què no es diu tot això? Però al final, i acabo amb aquest tema, al final aquests diners sembla que parlem de xifres macroeconòmiques i milions i diners que van cap aquí i tal. No, estem parlant de poder sustentar amb certa dignitat els serveis públics de Catalunya, que hi hagi una sanitat digna, que hi hagi més metges, que hi hagi més recursos en sanitat,
educació, que puguin haver-hi més professors, que puguin estar-se amatents a les necessitats especials. Els trens, és una vergonya el que està passant amb els trens. La gent treballadora ja quasi que li estem impedint que puguin agafar el tren perquè arribaran tard, segur. Els exàmens de conduir. Com pot ser que a Girona, i això són examinadors que contracten el govern espanyol directament, des de l'inici de la legislatura fa 2 anys, que ens estem queixant i reivindicant, concretament jo perquè estic en aquesta comissió, que no pot ser que una persona gironina per treure's el carnet de conduir hagi d'esperar 8 mesos per fer l'examen pràctic. Això no pot ser i només els han de posar més professors. És a dir, afecta aquesta desídia i maltracte del govern espanyol, afecta la vida diària i aquests diners afecten a la vida diària de la ciutadania de Girona i de Catalunya en el seu conjunt. Per què ara? Això per un lloc, senyora Madrenas, i per què creu que si el Partit Socialista Obrer Espanyol no està complint els acords amb vostès i vostès per això marxen d'aquest pacte que tenien o per això decideixen trencar-lo, o digui-li com vulgui, i per què la resta de grups sí que donen suport? Sí que mantenen el suport, és a dir, amb ells sí que es compleixen els acords que tenen? Jo puc parlar per nosaltres. Nosaltres, en aquest acord de Brussel·les, que és el que ens ha guiat tota l'actuació durant tot aquest temps, en aquest acord de Brussel·les es va dir que a meitat de legislatura, perquè no era un acord de mantenir una legislatura sencera, no era d'estabilitat com els altres sí, aquesta serà la diferència. Nosaltres no era un acord d'estabilitat, era pas a pas, vam dir i vam escriure que a meitat de legislatura es faria aquest balanç. I vam escriure que si aquest balanç era negatiu, òbviament no podien seguir comptant amb els vots gratis de Junts per Catalunya. I nosaltres hem complert un munt. Nosaltres hem complert, 100%. És a dir, aquest acord, no sé si dir que el trenca, no el trenca Junts. L'ha trencat el govern del PSOE i Sumar, perquè ha incomplert sistemàticament tot el que s'ha anat acordant i signant a Suïssa depenent d'aquest acord de Brussel·les. Llavors, la diferència segurament és que nosaltres no vam garantir per escrit mai que perdurés aquest govern o l'estabilitat d'aquest govern. D'altres sí. Llavors, nosaltres, actuant lleialment amb el que vam signar, doncs ho podem fer i per alguna cosa, en aquest cas, el mediador internacional tampoc no ha aixecat la veu, òbviament. Hi ha possibilitat de restablir aquest acord? No, cap ni una. No, perquè és que hi ha molts temes. I per què no una moció de censura, doncs? La moció de censura no la podem plantejar nosaltres i, escolti, l'altra opció és igual de dolenta que aquesta. És a dir, l'altra opció és igual de dolenta. Això ho ha de decidir el govern Sánchez. En un estat normal, en un estat de dret i democràtic normal, quan perds la majoria parlamentària, com l'ha perdut, que li vam indicar al president Sánchez fa 2 setmanes, l'endemà surt el president d'aquella ja no majoria parlamentària i explica com pensa fer-ho o es posa a disposició del que cregui ell que ha de fer. Sí, però dona la sensació a vegades que el senyor Sánchez és una mica un supervivent, no? Tot el que li va passant una mica de llarg i es va refredant tot, no? Clar, nosaltres no tenim possibilitat de fer res al senyor Pedro Sánchez, excepte de posar totes les nostres eines en favor de la ciutadania de Catalunya, que és dir i impedir que segueixi aprovant normes perjudicials per Catalunya en base a una majoria que estava establerta amb un pacte que estan incomplint de forma flagrant, perquè hem parlat d'alguns temes que són els més coneguts, no? El català a Europa, hem parlat de l'amnistia, que lamentablement el president que va ser alcalde d'aquí de Girona doncs encara està allà, no? I per tant, doncs, hem parlat d'aquests. Però, escolti, nosaltres, i també estava acordat, vam fer una proposició de llei
per actuar contra la multireincidència. En vam parlar aquí, en aquest estudi, l'últim cop que va ser aquí. Exactament. I això afecta o no afecta la vida diària de tots els gironins i de tots els catalans? Com està aquest tema? Ara li comento, perquè també és curiós. També va presentar un altre per lluitar contra les ocupacions. També hem aconseguit impedir un tema que preocupava molt a les petites empreses catalanes i gironines i a les persones autònomes de la jornada de les 37 hores i mitja. També vam impedir, tot això amb acords, això sí, això s'ha complert, hem aconseguit impedir, com pretenien, pagar, que es posés un impost nou a totes les persones que es paguen una mútua d'aquestes privades, que a sobre que estan descongestionant el sistema públic de salut, els hi pretenien posar un impost a totes aquestes persones, o a l'augment de les quotes dels autònoms. Tema de les dues lleis que vam presentar nosaltres, la de multireincidència i la de les ocupacions. Estaven dormint el somni dels justos tancats amb un calaix quan l'acord era que això es tramités i de forma ràpida, i per tant, i no es va complir. Curiosament, ahir a la tarda, al matí, vam comunicar, va fer la nostra portaveu, la Míriam Nogueres, tots conjuntament, una roda de premsa en què vam dir que estàvem entrant esmenes a la totalitat a totes les lleis que ha presentat el govern espanyol de PSOE-Sumar i que bloquejàvem definitivament aquesta legislatura, almenys no podran legislar, excepte que arribin acords amb PP i Vox, i a les 6:18 de la tarda vaig rebre la notificació de que per la setmana que ve, el dimecres de la setmana que ve, s'impulsava la ponència per la llei de la multireincidència. Era una cosa tan fàcil com això. El que han fet en unes hores, aquestes gestions que han pogut fer en unes hores, hem estat un any i mig en què les persones multireincidents en aquest país han campat lliurement i que el PSOE ni Sumar no s'havien preocupat ni el més mínim. Això ho interpreten com una mà estesa o encara els indigna més? No, ells parlen... No, indignats no ho estem. El que fem és posar sobre la taula la situació i perquè els hi retirem el suport, perquè creiem que és el que la ciutadania de Catalunya creu que és el que hem de fer, perquè cal actuar amb fermesa i amb dignitat quan no es compleix en Catalunya. I per tant, mà estesa, ens ho diuen sempre, és a dir, són gent de molt bones paraules. Possiblement d'altres grups, com que hi ha molt bipartidisme en el Congrés espanyol, i a vegades d'altres diuen, i els altres? No, els altres igual. Potser no tenen tan bones paraules, i aquests tenen més bones paraules. És a dir, segurament és més fàcil que enganyin, perquè quan te venen amb bones paraules i te diuen que sí a tot i tant i que es complirà i tal, doncs a vegades es fa més difícil trencar, no? Quan t'estan dient no, de veritat que tens raó, complirem, es fa més difícil trencar, però les bones paraules no serveixen. El que interessa a la ciutadania no és sentir una persona molt simpàtica i molt amable i que pot ser que caigui més bé el senyor Sánchez, així des de fora, el president Sánchez, que el senyor Feijóo. Possiblement sí, però és que a l'hora d'incomplir exactament igual a l'un que l'altre. Per tant, el que interessa a la ciutadania de Catalunya no és tenir un president a Espanya que caigui molt bé o que sigui més amable, sinó que compleixi amb els interessos de Catalunya, i estan incomplint flagrantment. Dos preguntes molt ràpides per acabar, potser ja no tant a nivell estatal. La primera pregunta referent a la sentència que va sortir ahir des del Tribunal Europeu, que no és favorable als interessos de l'independentisme, per dir-ho així, tant al senyor Turull del seu grup com a altres companys d'altres formacions polítiques. És un cop dur per a l'independentisme? Sí, òbviament, i suposo que vau tenir l'oportunitat d'escoltar en el mateix Jordi Turull, que recordem, és a dir, nosaltres acceptem les sentències, les acceptem totes, òbviament, perquè creiem en l'estat de dret. No creiem que sigui un estat de dret a l'estat espanyol, però creiem en l'estat de dret i per tant serem els primers que respectarem les sentències. Òbviament va ser un cop perquè no considerar que va ser una maniobra política, que enmig d'una investidura com a president del mateix Jordi Turull se'l detingués a la nit al mig de la sessió plenària i se l'emportessin detingut a Madrid,
si això no és una maniobra política, a mi ja m'explicaran què és. En tot cas, respectem les sentències i haurem d'anar veient l'evolució perquè queden d'altres processos pendents. Li preocupa l'augment potser de voluntat de vot o el creixement a les enquestes del grup d'Aliança Catalana? No ens preocupa el creixement d'Aliança Catalana, ens preocupa el creixement dels moviments d'extrema dreta. Perquè al final són moviments... Sí, que Aliança Catalana per vostès és extrema dreta, entenc, eh? Sí, òbviament. Ens preocupa perquè es mouen a base de titulars llaminers, però amb zero propostes rigoroses o que fossin factibles en un estat de dret. Hi ha notícies positives i és que a d'altres llocs d'Europa o del món en què hi ha hagut moviments en què l'extrema dreta ha agafat més pes, doncs ràpidament, en qüestió de poc temps, menys d'un any, els mateixos ciutadans estan revertint la situació. Països Baixos, Nova York, és a dir, bé, crec que són mostres per veure-ho de forma més positiva, però el que per nosaltres és important és que quan parlem dels problemes de la gent, que s'han d'abordar tots i amb valentia, que és cert que durant una època per part de les esquerres no s'ha fet, o s'ha fet tractant a la ciutadania de forma infantil o immadura, llavors, amb dades i rigor sobre la taula, no dient mentides, no enganyant a la ciutadania, amb dades i amb rigor, s'ha de poder abordar tots els temes que preocupen a la ciutadania, immigració, drets de les persones, drets de les dones, tots s'han de poder abordar, òbviament, però s'ha de fer amb rigor i amb esperança. No únicament amb un discurs ultra negatiu i sense aportar solucions ni legals ni respectuoses, per exemple, amb els drets humans comúment acceptats per tots. Per tant, a nosaltres no ens preocupa ni uns extrems ni els populismes, o sigui, no és que no ens preocupin, no ens ocupen. Ens preocupen però no ens ocupen ni els extrems de la dreta ni els extrems de l'esquerra, que han sigut igual de perjudicials els uns que els altres, jo també ho vull destacar, i el que ens ocupa és aportar opcions rigoroses i útils que realment canviïn i millorin la vida de la ciutadania, però sempre mantenint les normes bàsiques del joc, que és preservant els drets humans i els drets fonamentals de llibertat d'expressió, que aquest tema de l'extrema dreta també és un problema. Quan ho veus de forma comparada, penses, els joves que poden veure's una mica seduïts per alguns titulars, bé, després també han de veure com se conculquen de forma flagrant la llibertat d'expressió, per exemple, o d'altres drets que donem per suposats i que quan arriben aquests moviments tan extrems doncs es veuen revertits de forma ràpida. Per tant, ens ocupa donar opcions d'esperança i de millora pels ciutadans i ciutadanes de Girona i de Catalunya. Com és costum, quan ve vostè, hi hauria una altra entrevista per fer, ens podríem emplaçar demà, però no tenim més temps. Moltes gràcies, senyora Madrenas. Ha quedat clara la postura del grup de Junts al Congrés, que és la que comparteix també des del Parlament el mateix grup de Junts, per tant, res, aviam si alguna de les propostes que han plantejat van sortint endavant, encara que s'hagi trencat aquest pacte o aquest acord que tenien amb el govern. Espero poder-te venir a explicar aviat que, com a mínim, la llei contra la multireincidència que hem plantejat nosaltres doncs aviat pugui veure la llum. Gràcies, senyora Madrenas. Nosaltres acomiadem aquí l'entrevista i la setmana també. Moltes gràcies per haver-nos seguit a Televisió de Girona una setmana més i als serveis informatius hi tornem el dilluns. Gràcies i adéu-siau.